Lutier és un fabricant d'instruments musicals i avui a Sa Pobla en celebren la seva fira. Amem, això de fer una fira de lutiers, d'on surt? Perquè quan fa 20 anys varen començar a fer la trobada de xeremiers, varen veure que a Mallorca només hi havia un lutier. I així com ha anat creixent el nombre de xeremiers, han augmentat la necessitat de tenir instruments. Amem, i d'on veniu vos? Jo vinc de Riudoms, al costat de Reus. Ah, i d'on veniu de Catalunya? De Catalunya, sí senyor. I allà no hi ha xeremies, però allà hi ha xeremies. Bueno, però allà tenim sac de gemecs i tenim gaites de boto, però també feia instruments de Mallorca, com les xeremies. I un sac de gemec, diguem, té la xeremia de Catalunya, no? Ah, exacte. I quin és el sac de gemec? El sac de gemec és aquest d'aquí dalt. I el poden sentir? Ah, sí, el van fer la qüestió. Oh, bé, l'heu dit clar. No sé, l'hem dit clar i tota la penya, però va, ho provarem. Aquí teniu un marxandet que feis uns instruments una miqueta diferents, eh? Sí. Ja tenim, què és tot això? Bé, això són... aquestes són guitarres hawaianes que faig en carabassa de Villafranca. Què més tens per aquí, a veure? Tenim la clam d'ànera. Això és un reclam. Reclam, perquè per any es treballen a més de 200 metres, li fotem aquesta. Enguany fa 21 anys que tenim l'escola de festa de Ximbomba, que ensenyem a nens a cantar i a fer la Ximbomba. Exacte, fer-la també, que la feina d'un lutier. A fer-la i a fer-la sonar. També. De muntanya i femenies han de ballar tornadors i per torna vos a vos i també madò Maria que dume llana que vos. Avui, a més de la Fira de Lutiers, se celebra el 20è aniversari de la trobada de xeremiers. I per això avui han sortit el Grif, el Dillans, el Xeparrot i tothom allà a Sa Pobla. Avui aquí a Sa Pobla més de 500 sonadors i no sou tots. Estem vistent una edat d'or de les xeremies i del Fabiol, o no? Sí, sí, sí. La veritat que és una passada veure la salut que té ara mateix aquest instrument. Que quan van començar, jo que vaig venir la primera, que apenas no eren ni 30 colles, no? I ara, pues... 30 i 30 i 30 i 30 i 30 i 30 i 500. Per fer violers i xeremies, sí. Aquesta trobada de Sa Pobla, què significa? És molt important, és la més bona de Mallorca i jo crec que està molt ben organitzada i és una manera de trobar-nos tots aquí. Molts anys a tot per les xeremies a Sa Pobla i Mallorca. Moltes gràcies a tots. Pallant-se també, eh? Adeu.